Tu ets l'Slug! Vull que te'n vagis ara mateix! Ets un guerrer? Visca la Terra! Ara sí que podré comprovar la qualitat de la força rejuvenida. Noto una força estranya. És diferent dels altres. Molt bé! Quants segons et queden? Atac de Kaito! No t'ho deixaré fer! Sí! Acosta't! Som-hi! Em tens a darrere! No es treguis la vista de sobre! Em pensava que eres un guerrer del tu, però ja veig. Atac de Kaito! Goku, ha arribat l'hora que tot això acabi. No puc perdre! Dóna'm una mica més d'energia. No ho puc creure. Cada cop hi augmenta més la força. No hi importa. Tenia tanta força. O sigui que encara et quedaven força. Ara et demostraré el poder que tinc realment. Ah, ets un... Ja ho tinc, Goku! De la mateixa manera que el déu de la Terra, l'Slug és un nama que enviat al planeta Slug quan era molt petit. Abans que el seu planeta quedés destruït. I no és un nama qualsevol, no. El fet és que l'Slug tot ell és mal i a més és un supernàmec. Un supernàmec! Tens por? Ara que veus com és realment el rei Slug? Slug! Estàs fumut, oi? Si no deixes t'atacarà amb tots els descomptes. Molt bé. Has lluitat bé, però no tens res a fer. Et toca. No, Goku, no! Sí! Acosta't! Continua amb tu. Soc Goku. El raig de sol! No tenia les coses gaire fàcils. No t'ho deixaré fer! Sí! Acosta't! Fes molt en compte!
aconseguit! Goku, ets el millor. Pare! Ben fet, Son Goku. Per poder superar un Super Namek. Ja està bé que en Son Goku sigui un superguerrer tan fort i invencible.